José Manuel Prieto, alcalde de Gandia, molt bona vesprada i moltes gràcies per rebre'ns així en el seu despatx. Bona vesprada i moltes gràcies a vosaltres. Aquestes entrevistes periòdiques que fem per a parlar dels assumptes d'actualitat ens porten així avui pues, per a parlar del que ha sigut notícia aquests últims dies. Per exemple, fa només uns dies va presentar vostè la segona part de l'anomenat pla respecte de Gandia. Ja ha tingut repercussió en els mitjans i també en l'opinió pública. No sé si el missatge que ha arribat a la societat era el que vostè volia transmetre en este pla respecte. Se parla molt d'una major punitivitat en les accions de cara a buscar aquest respecte. Bueno, jo crec que hi haurà temps per a que el missatge, per a que fem pedagogia, per a que traslladem el missatge del que pretenem amb el pla respecte, però el paper més important no és dels ciutadans, el paper més important és el de l'administració, és l'Ajuntament, som nosaltres, els que tenim la funció més important, que és l'eficàcia en els serveis públics, que aquesta eficàcia se trasllada cada dia a una millor gestió del que som capaços d'oferir als ciutadans, en el manteniment, en la cura de l'espai públic, que és de tots, i des de luego amb el funcionament irreprochable de l'administració, que és el que hem de pretendre tots els dies. Altra cosa és, efectivament, que hi ha comportaments incívics d'una immensa minoria, jo ho restringiré a una immensíssima minoria, que no ens ajuden a aquest desenvolupament òptim dels serveis públics, a que funcionen cada dia millor, a que els serveis que prestem no tinguin un sobrecost per a l'Ajuntament perquè no som capaços d'utilitzar-los bé. És de veres que és un comportament minoritari. Sí, però s'ha posat molt el focus en aquesta minoria ara, en aquesta ocasió almenys. Bueno, perquè està sent sorollosa i està sent un impediment per a que alguns serveis funcionen bé. Jo poso l'exemple dels trastos perquè la recollida de trastos estem arribant a un punt on invertim molt, ja tenim el quart camió incorporat al que és la prestació del servei, perquè el 65% de serveis són no programats, voluminosos que estan en la via pública quan no toca, amb el que això comporta de falta de convivència i, des de luego, de decoro per als barris on això passa, i ens està provocant més cost que eix de l'esforç dels ciutadans. Jo crec que hem de ser capaços de combinar la necessària pedagogia amb un augment de les sancions en les ordenances que llança un missatge molt clar a aquells que no volen comportar-se bé o han decidit comportar-se al marge de les normes de convivència. Sobretot perquè a mi em pareix molt important destacar que el que hem de buscar amb tot això és premiar a la immensíssima majoria de ciutadans que estan fent bé les coses, que volen seguir fent-les bé, perquè volen tindre cura dels seus barris, perquè respecten l'espai públic i perquè estimen la cura i el decoro del que és de tots. És un problema molt difícil de solventar, este del que estem parlant? Bueno, és que no van a ser aquestes les úniques mesures. Quan dic que el paper més important és el de l'Ajuntament, és que anem a impulsar més mesures i ja anticipe que de forma més eficaç i més contundent fins i tot, no ja en la part del que és modificació de les ordenances, sinó d'efectivitat de les mesures, de control d'aquells que no se comporten bé, el que vol dir també control dels nostres serveis públics per a saber en cada moment la monitorització del que estem fent, la execució correcta de tots els avisos des que entren a l'Ajuntament perquè som capaços de detectar-los millor i de poder-los solucionar després i en tot aquest procés d'execució pues el control que efectivament el que estem duent a terme, aquest funcionament dels serveis públics, està desenvolupant-se bé i això se trasllada en una correcta prestació als ciutadans. En aquesta interlocució ciutadans-administració, vostè s'ha referit també al paper important que ha de jugar la policia local en tot això. De fet, l'hem reforçada perquè són els nostres ulls i, a més, l'hem reforçada en una franja on ens ho demanaven molt les associacions de veïns i les juntes de districte, la de vesprada. La policia de proximitat funcionava de 8 a 3, això seguirà ocorrent de dilluns a divendres, però ara de dilluns a diumenge incorporem l'horari de 5 a 1 de la matinada, és a dir, tota la vesprada nit i fins i tot una part de la matinada, per a controlar el que passa en l'espai públic, perquè la vida en els barris també se desenvolupa fonamentalment de vesprada. És un repte molt complicat perquè en definitiva també afecta a l'actuació individual de cada ciutadà l'apel·lar a aquest sentiment de responsabilitat que vostè està fent menció. És optimista en aconseguir resultats? Ho veurem en el desplegament complet de totes les mesures, de les que tenim i insistís que neixes que falten per anunciar. Aquesta segona fase del pla respecte encara té algunes mesures que estan en tramitació i que van a ajudar-nos al compliment de les normes. Però jo el que vull traslladar és la idea de l'ordre. Si som capaços de mantenir no només respecte i convivència, que és el més important en el funcionament d'una ciutat, en el desenvolupament d'una societat, jo afegiria el valor de l'ordre, perquè em pareix fonamental per avançar. Jo crec que només les ciutats que som capaços de fer pedagogia de les nostres normes, d'establir uns criteris de convivència, un marc per a conviure bé i per a desenvolupar en respecte la convivència en societat, per a avançar respectant el que és de tots, som capaços de prosperar d'una forma adequada. Jo crec que quan estem en un moment d'inversions i d'oportunitats, el que hem de fer és acompanyar aquest marc d'estabilitat que crec que funciona
I crec que Gandia és exemple d'això, d'un cert ordre en el desenvolupament d'aquest civisme o d'aquest comportament en la ciutat. No sé fins on pot arribar a detallar aquestes actuacions que estan pendents encara de tramitar-se i d'executar-se, o almenys què problemes poden solventar. Puc detallar poc, perquè en això va l'èxit que vagin bé, però anticipo que són mesures d'una intensificació del control major, no ja de l'infractor, que també d'aquella persona que incompleix les ordenances i les normes, sinó també de la seguretat i de la convivència en els barris. Canviant d'assumpte, a nit mateix començaren els ciutadans afectats, en aquest cas, que són usuaris del centre social, del centre de salut de Beniopa o fins i tot també de Corea, a rebre SMS i cartes postals indicant-los del canvi que van a patir a nivell particular i de l'entrada en vigor del nou centre del Roig de Corella. Fa només uns dies vostè va comparèixer en roda de premsa. Estava preocupat i també va dir que no tenia molta informació al respecte. No sé si avui ja en té més. Ninguna, la mateixa. El que no me pareix usual i no me pareix normal, crec que és una deslleialtat institucional, és que l'Ajuntament de Gandia no tinga ninguna comunicació formal del que va passar. No només això, l'única comunicació que ha tingut entrada en l'Ajuntament de Gandia és un conveni de pròrroga de funcionament dels consultoris auxiliars i del consultori del Raval. De pròrroga del funcionament fins al 2029. O sigui, oficialment, a l'Ajuntament de Gandia li consta que aquests consultoris van a continuar exactament igual que fins ara. Efectivament, i no només això, sinó que ens consta 24 hores abans d'una nota de premsa que comunica exactament el contrari, que és la redistribució del mapa sanitari que comporta tancar els consultoris auxiliars i traslladar alguns serveis d'urgències. Jo ja he firmat el conveni, per cert, ja he firmat el conveni de pròrroga del manteniment dels centres, dels consultoris auxiliars i del centre de salut del Raval, amb una inversió de la conselleria i amb una de l'Ajuntament, que és la que veníem fent tots els anys, que és el personal d'informació, obrir i tancar els consultoris, la llum, l'aigua, les despeses de funcionament i també el manteniment. I fins i tot jo li vaig dir al conseller i li vaig traslladar en una reunió formal que vàrem tindre a inicis del mes de juliol, on vam quedar emplaçats a buscar una solució, que no s'ha produït, que jo estava disposat a arribar o anar més enllà de les nostres competències. Si feia falta, reformem els consultoris auxiliars completament amb una inversió de l'Ajuntament. I avui és el dia, no només que no he rebut ninguna comunicació de la possible solució al mapa sanitari, sinó que no han deixat a l'Ajuntament de Gandia ni ajudar. Jo no vull que altra cosa que la bona relació entre administracions, sobretot perquè això beneficia els ciutadans. En una qüestió com el canvi de mapa sanitari, que a més, jo entenc que el mapa sanitari s'ha de redistribuir, que les competències són de la conselleria, però és que això s'ha de fer bé. Primer perquè suposa un canvi del facultatiu per al ciutadà, un canvi del seu espai d'atenció mèdica on se presta el dret a la salut del ciutadà, però sobretot perquè comporta el tancament de dos serveis públics fonamentals per a dos districtes que a més eren municipi independent fins fa poques dècades. Jo crec que la bona lealtat institucional s'ha trencat i no l'ha trencada l'Ajuntament de Gandia. I no me pareix normal i no crec que siga normal que l'Ajuntament de Gandia s'hagi d'enterar formalment per una nota de premsa que fins on jo sé no és una comunicació oficial ni és un expedient administratiu amb actes administratius reglats que habiliten un acte que l'administració vol fer. La nota de premsa es va publicar dijous de la passada setmana, de vesprada. Divendres vostè va compareixer en roda de premsa. Des d'aquest dia fins avui, ha hagut alguna comunicació, algun intent de comunicació des de l'Ajuntament, al nivell que siga, per a tractar de rebre aquesta informació? Jo he dirigit diverses cartes. La primera, jo crec que seria en el mes d'abril, mes de maig, al conseller demanant una solució. Sí, però parla des del moment en què es publica aquesta nota de premsa, des de la setmana passada fins ara. No, no ha hagut cap comunicació formal ni tan sols informal. El que jo sé ho conec per la nota de premsa que ha enviat el Departament de Salut i per el que se'ns va traslladant puntualment en converses informals amb els actors amb els que parlem. Jo el que em pregunto és quantes generalitats n'hi ha. I jo crec que com ni tan sols això sap respondre la Generalitat Valenciana, s'ha produït una evident descoordinació que no beneficia a ningú. Si nosaltres el que volíem era ajudar al mapa sanitari, explicar als ciutadans en què va canviar el mapa sanitari i fins i tot oferir alternatives per a que no tancaren aquests dos consultoris auxiliars, sobretot per a la població més major, per a la població a la que li va costar més desplaçar-se. Jo vaig dir, governava el meu partit, que jo no compartiria mai el tancament dels consultoris auxiliars. Jo vaig dir fins i tot m'encadenaré. És evident que quan no governa el meu partit n'hi ha certes coses que no puc fer perquè diran, bueno, és que no governa el teu partit, però és que no se tracta d'interessos partidaris. És evident que jo he de lluitar amb tota la contundència possible defensant el que crec, però sobretot defensant els drets dels ciutadans, amb una premissa,
que es que no se trata de intereses partidarios, no se trata del que opina un partido o del que opina un altre. Se trata de que isguen guanyant els ciutadans de Gandia, que és per als qui governem. Sobretot, tenint en compte que jo com a alcalde no tinc jefes en ningú lloc. No me deca jefes en Madrid, no me deca jefes en València per a demanar-los o donar-los explicacions, sinó que me deca els meus ciutadans i ciutadanes. I jo com a alcalde tinc això molt clar, que primer és la defensa del que preocupa i del que ha de beneficiar als ciutadans de Gandia per a que no tinguin ningú perjudici, sobretot en la prestació dels seus drets més fonamentals, abans que no els interessos partidaris o els interessos de part. És evident que està alerta respecte del que pugui passar. Està també preocupat? Sí, estic preocupat, perquè no entenc per què no s'ha de produir ninguna comunicació en una qüestió com un mapa sanitari, on l'Ajuntament pot ajudar i té opinió i coneix molt bé els serveis públics perquè és l'administració més pròxima al ciutadà i perquè no sé per què la Generalitat Valenciana no només no ha despenjat el telèfon, sinó que no ha adreçat ni la més mínima comunicació de cortesia. Això jo no ho havia vist mai en ninguna conselleria. I no m'ha passat mai com a alcalde. Jo m'entenc molt bé en consellers i en secretaris autonòmics i en directors generals que no són d'una administració governada per el meu partit. Però és que no se tracta de partits. Jo m'entenc en les persones. I si les persones són raonables, doncs me pareix fantàstic poder arribar a acords, fins i tot si és guanyant la ciutat, encara que jo no opini així. Jo no vull posicions de màxims. No vull anar al conseller i dir-li «esta és la meva opinió tancada». Jo vaig anar al conseller i li vaig dir si fa falta jo renuncio a algun dels meus plantejaments, busquem la solució que prime l'interès general, que jo crec que és l'única cosa que hem de mirar els qui governem administracions públiques. I el conseller se va comprometre a una solució, jo no he tingut cos per a cridar-li en les setmanes de la Dana perquè entenia que les urgències i les emergències eren el primer, però és que això s'ha produït sense la més mínima resposta de tornada a el dialoguem, arribem a un acord de l'administració local. I jo crec que això no és bona voluntat. Parlant de la Dana, afortunadament la comarca de la Safor no s'ha vist implicada en els efectes directes, encara que aquesta tragèdia, evidentment, ens ha tocat a tots, en tots els nivells. També imagine a nivell d'administració. José Manuel Prieto, com a alcalde, en la seva acció política, ha canviat d'opinió després del 29 d'octubre en alguns dels postulats que poguera tindre en la seva acció política? Totes les emergències ensenyen, però jo el primer que he fet és no donar ningú posicionament polític, ni partidari, ni ninguna opinió personal sobre res de la gestió de l'emergència. Busquen un pronunciament públic, un tuit, un post, busquen una declaració meua valorant la gestió de l'emergència. No la trobaran. Jo crec que en aquest moment les opinions sobren. Les opinions dels dirigents polítics sobren. El que cal és eficàcia en la gestió. Resposta ràpida als que estan patint. Empatia amb les persones que estan patint i, més encara, amb les que ho han perdut tot. Jo puc parlar del que jo he fet. I puc parlar, i temps tindrem també, de la valoració que els altres han fet del que jo he fet, buscant la protecció dels meus ciutadans i la garantia de seguretat dels meus ciutadans. És evident que les emergències ensenyen i que una magnitud d'una tragèdia tan gran com la de la Dana de València canviarà molts procediments en la forma de els protocols d'avisos i d'alertes d'emergències. Hi haurà temps per això, però jo crec que el que toca és seguir ajudant els pobles que ho han perdut tot, ajudar a les famílies, ajudar als sectors productius, contribuir a la reconstrucció, contribuir des de ningú soroll en el debat polític i en el debat partidari menys, i des de luego les nostres opinions crec que no són rellevants i no ajuden. Què ha après José Manuel Prieto d'esta Dana? A nivell, no sé, imagina que quan va prendre la decisió el dia 29 de suspendre les classes, doncs tenia uns principis que ara avui en dia potser ja, d'alguna manera, costa menys prendre aquesta decisió. No sé si ha tret alguna altra conclusió en aquest poc de temps que ha passat. Costa menys, però les tragèdies i les emergències t'ensenyen que la protecció dels ciutadans i la seguretat dels teus ciutadans és el primer, a costa del que siga, perquè una vida ho val tot. I, des de luego, la forma de desenvolupament de les emergències t'ensenya de la importància de la prevenció. És important previndre i és important gestionar el post. Nosaltres, malauradament, en la ciutat tenim experiències en inundacions, tenim experiències en incendis i l'experiència de gestió de situacions tan complicades sempre t'ensenya. Jo no vull fer apriorismes ni vull fer opinions a posteriori, perquè ara és evident que tot el món tindria una forma d'opinar sobre com se podrien haver fet millor les coses. Però jo crec que els ajuntaments, he vist patir els alcaldes, he parlat amb els alcaldes de pràcticament totes les poblacions afectades. És terrible el que ens continuen traslladant i el que ens han traslladat sobre el que han patit, perquè a més ho estan vivint en casos de veïns que coneixen o de famílies que ho han perdut tot
evidentment són circumstàncies irreversibles perquè aquestes persones malauradament ja no van a tornar, però posant-nos en la pell, que crec que és el més important d'aquells municipis que pateixen, jo crec que cal extraure les lliçons adequades que ens permeten seguir responent òptimament amb prevenció i amb anticipació a les emergències. Ahir mateix es va presentar el pla director del barranc de Beniopo, que és en principi una fulla de ruta per a les pròximes dècades o per als pròxims anys intervindre respecte a esta via de la ciutat de Gandia. Cal reobrir este tipus de debats urbanístics? Encara que no tinguin un rendiment a curt termini per a resultats electorals. Bueno, jo crec que hi ha inversions que no se veuen que són fonamentals. No tenen rèdit polític, no l'han de tindre, però és evident que són imprescindibles per a marcar un model de ciutat que previnga dels efectes del canvi del clima, que cada vegada són més adversos i amb conseqüències fatals. No només les inundacions, és evident que en el cas del barranc de Beniopa hi ha tot un procés d'urbanització que controla les avingudes, les barrancades, que intenta previndre-les, va a previndre-les, però que a més ordena urbanísticament eixe llit del barranc de Sant Nicolau, que és abans, barranc de Beniopa. És important actuar ahir. Nosaltres ja teníem eixe pla director previst amb una subvenció de vora 2 milions d'euros de la Fundació Biodiversitat, del Govern d'Espanya, de fons europeus, i l'actuació va en aquests dos sentits. Previndre barrancades en el barranc de Beniopa, però també ordenar urbanísticament una zona perquè en el moment en què no hi hagi barrancades hi hagi també un parc fluvial que pugui ser aprofitable per als ciutadans, però que en el moment de les barrancades se tanca per a retindre i previndre. És important, també ho és, aquesta inversió en els dipòsits de pluvials que estem fent en la nostra ciutat. Està en execució el del Clot de la Mota, de més de 9 milions d'euros d'inversió, perquè tot el que puguem aprofitar d'infraestructures en el subsol per al tractament i per a la retenció de les aigües i de les aigües torrencials serà important per a un model de ciutat que vagi anticipant-se als efectes del canvi del clima que estan tenint sobre els nostres ciutadans i sobre les ciutats. Fa pocs dies es va reunir amb la presidenta de l'Autoritat Portuària de València per a parlar d'un espai que també es projecta com molt important en el futur de la ciutat. Què conclusió es va traure d'aquesta reunió amb la presidenta? Bueno, que avança l'Institut Oceanogràfic. L'Autoritat Portuària, en l'últim Consell d'Administració, ja va signar la cessió dels terrenys al Ministeri de Ciència, al CSIC, per a la construcció d'aquest Institut Oceanogràfic. I això s'afegeix a la remodelació dels tinglados i de l'entorn. Anem a ser capaços de convocar abans de finals d'any la comissió de ciutat dels tinglados per a ensenyar el projecte i preparar ja la licitació de les obres. Ja tenim el projecte pràcticament acabant-se de redactar i sabeu que la redacció del projecte comportava també la direcció de l'obra per a poder-se licitar després les obres de remodelació del que avui és una barrera física amb aquesta part del grau, que va deixar de ser barrera física per a transformar-se en tot un entorn d'oportunitats. Amb dues grans transformacions, la dels tinglados i la que va suposar tindre allí un institut de referència d'investigació amb tot el que això té de bo per al model productiu de la nostra ciutat, per a la transferència de coneixement, per a la innovació, amb 50 investigadors treballant allí tot l'any, que van a viure en Gandia i que van a desenvolupar els seus projectes de vida. Sí, jo crec que això és generador d'oportunitats de tot aquest espai, però també del port. Va ser el primer port en innovació, jo crec que d'Espanya. En aquest disseny del projecte, sobretot el que afecta als tinglados, evidentment va també a definir-se quins usos se li vol donar a aquests tinglados. No sé fins a on hi ha un punt de partida o hi ha una opinió formada al respecte. Jo crec que els eixos estan clars. Anem cap a un port referent en economia blava, en tot el que podem generar d'oportunitats al voltant de l'entorn del port i de la mar. Eixe és el primer sentit. El segon sentit és el d'innovació i investigació. L'activitat econòmica a partir de la innovació, el que això té de bo per al retorn d'economia i de transferència de coneixement a les nostres empreses. I, evidentment, quan transformes un lloc per a la generació d'oportunitats, el transformes amb l'ambició que pugui ser un lloc que pugui ser disfrutat per als ciutadans. I allí és un gran espai d'aprofitament econòmic i ciutadà que jo crec que és d'envergadura i de primer ordre, no només per al Grau, sinó per a tota la ciutat. Mirar de cara al port i no que el port mire d'esquena a la ciutat. Precisament, al fil del que acaba de comentar, coneguem molts casos de ciutats que a partir de la remodelació del seu port, de la seva zona marítima, ha canviat el model de ciutat. A Gandia podem també fer-nos il·lusió que aquest projecte pot donar un aire diferent a la ciutat? No sols hem d'aspirar a això, és que anem a aconseguir-ho. Anem a transformar el port com a revulsiu econòmic d'oportunitats
de disfrute ciutadà, d'un espai d'integració ciutat-port, que a més de ser exemplar, va generar tota una transferència d'economia i de coneixement que va ser bo per als sectors productius, bo per al Grau. El Grau està vivint una transformació que també va ser exemplar i que va beneficiar fins i tot a la platja. Quan estem parlant de més infraestructures hoteleres, de treballar millor, com estem fent, els mesos que es consideren d'estricta temporada turística, tot això està afavorint el que pugui haver inversions complementàries al nostre turisme sobre economia blava o sobre innovació o sobre coneixement que canvien pràcticament el model productiu d'aquesta ciutat, però que sobretot transformen urbanísticament i en un sentit de regeneració urbana tot el que avui és l'entorn portuari i aquesta part del Grau de Gandia. Parlant d'oportunitats i de sectors productius, com és el cas del turisme, avui mateix la regidora de Turisme, Balbina Cendra, ha comparegut per a donar detalls de la Fira MIZ en la que Gandia ha estat participant. Estem en uns mesos de, anem a dir, entre cometes, temporada baixa turística. Com veu a Gandia per a créixer en aquest sector turístic i, en aquest cas concret, el que afecta als congressos? El turisme MIZE, que és el turisme de congressos, és un dels grans camps de recorregut per a la nostra ciutat. És evident que nosaltres estem en una posició de partida on hem plantejat molt clarament que necessitem més places hoteleres. Per què més places hoteleres? Però també infraestructures, no? Efectivament. Les infraestructures les tenim, això comporta i això anem en el pressupost de l'any que ve, una optimització del que és la infraestructura de l'espai Baladre, no només perquè és una infraestructura que vam heretar amb algunes inversions pendents que anem a cometre també per a la producció i per a la insonorització d'un espai que vam heretar no acabat del tot o no acabat com ens agradaria per a poder acollir aquest tipus d'esdeveniments o aquest tipus de congressos, però anem a l'aprofitament de les infraestructures que tenim, clarament jo apunto a l'espai Baladre i també a les infraestructures que permetin les pernoctacions. En la mesura en què anem sent capaços de créixer en hotels, capaços d'obrir més mesos a l'any, de crear llocs de treball i de poder albergar tota aquesta vinguda de persones que venen a grans esdeveniments, jo apunte, esportius i de congressos fonamentalment, serem capaços de treballar en dos aspectes que són dos mercats on estem molt ben posicionats, cada dia millor posicionats, i que per als nostres condicionants, per la nostra orografia, per la nostra ubicació, jo crec que ens fan idonis per a poder seguir acollint més mesos a l'any a congressistes, a esportistes i clarament a perfils on treballem amb un camp de recorregut jo crec que molt positiu. En aquest sentit, el projecte Arena, que ha sigut un poc projecte guadiana, que va apareguent i desapareguent de l'escena pública, continua sent un projecte per a dur a terme? Està aparcada la idea a espera de finançació? Absolutament, i estic en condicions d'anunciar bones noves sobre el pavelló Gandia Arena en les pròximes setmanes. El que anem a fer és fer-lo per fases. Per què? Perquè el que vam projectar fa uns anys amb un cost de 7 milions d'euros avui val alguna més del doble. Jo crec que hem de ser realistes en el plantejament de les grans inversions. Jo plantejo, i això és el que he encarregat als tècnics municipals, un projecte de pavelló en tres fases, almenys tres fases, sabent que ja tenim gran part del finançament que va permetre-lo construir, l'altra part ve amb esforç de l'Ajuntament de Gandia, i que en la primera fase ja va ser utilitzable, ja es podrà utilitzar per a esdeveniments esportius, es podrà utilitzar per a campionats internacionals i es podrà utilitzar per a altre tipus d'events que dinamitzen la nostra platja. I és important anar al futur d'enguany ja amb una certesa, amb un cronograma definit sobre el pavelló. Què va passar? Que vam traure el pavelló a licitació i es va quedar desert perquè ninguna empresa volia assumir una inversió que clarament es quedava curta. Avui aquest pavelló, per el cost de l'obra pública, per com s'han incrementat el preu de les matèries primeres tots aquests anys tan convulsos, aquesta infraestructura ja val el doble, algo més del doble. Anem a ajustar-nos, anem a ser ambiciosos però realistes. I jo crec que tot el món entén que l'alcalde d'una ciutat faci un plantejament ambiciós i realista de les obres, de manera que tinguem obres però no hipotequem res i no hipotequem a ningú, sobretot perquè així volem ordre econòmic sempre. I quan hem buscat finançament exterior i ja el tenim, el que hem de fer és acompassar-lo amb un plantejament realista de pavelló respecte del qual ja puc dir que donaré bones notícies en les pròximes setmanes. Ara que parlava de Fitur, l'alcalde ha dit en més d'una ocasió que el seu desig és que Gandia tinga la marca pròpia en la Fira Internacional de Turisme, la Fitur de Madrid, però la realitat és que el pròxim mes de gener no sé exactament com podrà exposar-se Gandia en relació al que s'ha comunicat des de la Diputació de València, que agrupa d'alguna forma totes les destinacions turístiques de la província de València baix la Diputació i sense visibilitat
de les ciutats? Bueno, nosaltres anem a Fitur a treballar, no a repartir folletos. Jo el que vull és espai per a treballar, per a que els turoperadors nostres treballen, per a que les nostres empreses puguen treballar bé i puguen tancar cada vegada més contactes i bueno, poder fer de Fitur una fira d'ambició amb projectes de ciutat, i és necessari que Gandia vagi, com sempre, amb un projecte de ciutat definit que siga atraient per als possibles inversors i per a altres destinacions i per als turoperadors, i que les nostres empreses puguen treballar allí. I aquest és el plantejament que anem a fer per a Fitur, que va ser ambiciós. Jo no me conforme en un raconet a l'altura d'altres destinacions, sense... Però ara mateix, a dia d'avui, què li consta a l'alcalde que tindrà Gandia en la pròxima fira? Me consta que tenim un raconet, efectivament, però no ens anem a conformar en això. Ja anticipe que tindrem algo més que això per a una presència digna de la nostra ciutat en Fitur, que no vol dir anar a passejar-se. A Fitur se va a treballar. I jo no vull pensar que ningú pense que els nostres turoperadors o els nostres empleats públics van allí a una altra cosa que no siga eixa, perquè no és la realitat. Nosaltres anem allí a treballar de valent. I li puc assegurar que se treballa de valent, però almenys un espai digne. I tindre marca pròpia voldrà dir moltes coses, però la primera voldrà dir un espai assegurat en les fires internacionals. I Gandia, sense espai assegurat, és de les úniques destinacions de la Comunitat Valenciana que està en totes les fires internacionals. En totes. Això no ho poden dir altres destinacions. I és prova del bon treball del nostre Departament de Turisme i del bon treball de les nostres empreses del sector. El principal partit de l'oposició, el Partit Popular, fa uns mesos va fer alguns canvis en la seva configuració com a partit d'oposició, i paral·lelament els últims plenaris han estat més animats, han donat més jocs per als mitjans de comunicació, alguns debats entre creuats. Ha canviat un poc la relació govern-oposició així a Gandia? Jo me duben tots, a mi me diuen de tot, ara han canviat. Van ahir en un estil més guerrero. Bueno, cada uno se definix en la seva forma de fer les coses. O sea, sí que ha notat vostè ese canvi d'estil en l'oposició? Bueno, el canvi d'estil no, han tornat al que tenien. Van tindre un moment d'impàs, però han tornat a l'estil al que estem acostumats, que és un estil bronco, on me diuen pràcticament de tot, però on no hi ha massa arguments sobre la ciutat, sobre el que la ciutat necessita, sobre prioritats, sobre urgències, sobre preocupacions i sobre futur. Jo estic en el futur i estic en el present, des de les xicotetes coses fins a l'ambició de ciutat que ens permeta obrir la millor etapa de Gandia. I a mi no m'he veuran mai, mai, ni parlant mal del rival, ni desqualificant a ningú, ni alçant la veu, ni sent bronco, perquè no crec que sigui això el que en aquest moment els ciutadans necessiten. Jo crec que n'hi ha un descrèdit generalitzat al que està contribuint claríssimament aquest estil d'oposició, de s'ha acabat el recreo, i bueno, però això... Això no és tu i jo a espada, no, això és superar l'enfrontament dicotòmic, superar l'enfrontament partidari, superar l'enfrontament de la sigla, perquè el que es tracta és de treballar. A mi me veuran ahir. Jo tinc una relació fluida amb l'oposició, si és per a traslladar propostes i idees, però quan es tracta del debat bronco, a mi no me veuran respondre mai. José Manuel Prieto, alcalde de Gandia, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.